Bé, després d'uns mesos de negociacions hem aconseguit renovar per un any el contracte de la Fórmula 1 i doncs, des del Govern de la Generalitat entenem que és una molt bona notícia. La Fórmula 1 és un esdeveniment d'impacte mundial on la Generalitat hi fa una contribució de 20 milions d'euros, però que després aquest esdeveniment genera un impacte econòmic 10 vegades més gran en termes de creació de PIB i per tant de llocs de treball, de renda i de riquesa, no? I també de retorn en forma d'impostos a les administracions públiques. Per tant, doncs, un any més, el Circuit de Catalunya acollirà el mes de maig doncs, aquest gran esdeveniment de l'automòbil mundial i, per tant, doncs, seguirem un any més en el calendari dels grans esdeveniments esportius de la Fórmula 1.